Agustí Comas. El nuestro festival, poco a poco, ha ido creciendo, con la intención que los curtmetrajes estiguen cada vez más presentes en la vida cultural de la nuestra ciudad. Primero, vamos a instaurar la Macedonia de curs. Posteriormente, el Vinaròs en curt Felipe Osanz, que lliuraremos el proper dissabte 23 de noviembre y avui es curs al curs. La idea que va aportar a la Fundación Caixa Vinaròs y ayudar el festival a crear aquest premi es que alumnat que encara está estudiando puga presentar el seu treball de 17 curtmetratges procedents d'Alacant, Barcelona y Vinaròs. Les bases estipulen que poden participar curts de qualsevol format: animació, documental, ficció. Els directors o directores han d'estar matriculats durant el curs 2022-23 o 23-24 en un centre educatiu, cursant primària, secundària, batxillerat o fent cicles formatius. La durada màxima serà de 15 minuts i el curtmetratge guanyador rebrà un premi de 300 euros. El premi el decideix el jurat del festival i el guardó està patrocinat per la Fundació Caixa Vinaròs. En primer lloc, projectarem el curtmetratge que a parer del jurat és mereixedor d'un accèssit. Es tracta d'Una rosa de paper, un curt de només 1 minut 12 segons, fet per Martina Pérez Cavalleggio i Clàudia Osanz Arnau, basat en un poema d'uns dels poetes valencians més importants, Vicent Andrés Estellés, de qui enguany es celebra el centenari del seu naixement i que fa referència a la paraula amagada i secreta, a les publicacions que creixien i circulaven amagades en temps de la dictadura. I per això, La rosa de paper està feta amb pètals de llibertat. Veureu com amb les seves veus i una gran imaginació, Martina i Clàudia plasmen a la perfecció el sentit que el poeta va voler imprimir quan el va escriure. El veiem.